Sí, benvinguts a tots a aquesta tercera jornada de gestió penitenciària, ja que està per aquí. Aquesta jornada, aquesta comunitat, és l'argot que emplenen aquí en el programa. És de segona generació, les primeres es van començar fa una dècada, ahir feien la novena d'educadors, la decena de treballadors socials, però aquesta va començar en una segona època. A l'impuls de la Jacqueline va ser definitiu, per dir, necessiten una eina com aquesta per millorar el que fem. I esteu en línia, perquè el que jo vull aquí és posar en valor tot el que en feu. Moltes vegades no tenim la capacitat o la possibilitat de fer una lectura més madura de tot el que conforma avui el rendiment o la prestació laboral. I moltes vegades, en les èpoques anteriors, tiraven d'una recepta única que era la formació. Anem a fer formació i això ja avui, en el que la formació, els continguts, tot està a l'internet, això ha perdut valor. I avui el que s'imposa és passar de la formació a l'aprenentatge i de l'aprenentatge al rendiment. Moltes vegades, sí, aquí hem fet deures, ara ja parlem d'aprenentatge. No, hem de parlar de rendiment. Llavors, què vol dir? Una eina com aquesta, en què totes les persones estiguin en interacció, en un entorn en el que puguin fer consultes, puguin trobar documentació curada o ben elaborada, això ajuda. I a què ajuda? Ajuda a fer la feina millor. A la qual cosa passem de la formació que ja no té valor ni té retorn a fer una cosa que ajuda de veritat a les persones que estan fent la feina. I si no la tenim, la gent se l'inventa. De forma informal es busca la vida, a la qual cosa quin és el rol que ens toca? D'ajut a la direcció general i als vostres CAPs, donar suport a aquestes iniciatives, no tenir una altra. I aquesta iniciativa, amb la mà experta de la Jacqueline, l'any passat vam dir la sorpresa, fa dos anys, que era la comunitat que més interacció tenia. Això va ser una sorpresa, estaven allà amagades, aquesta de... va ser una sorpresa, perquè va ser una avaluació de tot el que hi havia darrere del que deien comunitat, i van trobar que era espectacular, espectacular. Feien un pic superelevat d'això que vol dir, que és una eina útil. I això vol dir que, si és útil, és el que necessiteu. A la qual cosa nosaltres és anar fent que això tiri endavant. A la qual cosa, benvingut una altra vegada i que tingueu una molt bona jornada. Hola, bon dia, benvinguts. El primer que vull fer, ja sabeu que si mireu el tríptic, avui aquesta presentació l'havia de fer el director general, l'Amand Calderó, i fa just un parell de dies em va trucar i em va dir que tenia un compromís que no podia deixar. Em va demanar que em disculpés, i és el que estic fent de part seva, i que fes jo aquesta presentació, no? Jo quan estava ara mirant, no?, i veig molta gent coneguda, no?, però també veig moltes cares noves, i sí que voldria començar una miqueta explicant la meva trajectòria, no? No per res, sinó ara explicaré per què, no? O sigui, jo soc funcionari de presons des de l'any 85, he treballat a 5 centres penitenciaris, la desapareguda Figueres, la desapareguda Trinitat, Quatre Camins, que no ha desaparegut, la desapareguda Model i Brians 2. No? Això vol dir que ja porto un temps, no?, i que tinc una miqueta de bagatge. No? Dintre d'aquest temps també he tingut l'honor, no?, de ser director de 3 centres. He estat director de la presó Model, de Quatre Camins i de Brians 2. No? Tot això per què ho dic? No per començar a explicar historietes, que podria explicar algunes quantes, no? Sinó perquè jo crec que això m'avala o em legitima, no?, per fer un primer reconeixement, no? I és reconèixer la vostra tasca a les oficines de gestió penitenciària. Per moltes raons, no?, però jo assenyalaré dos principals. Una, per la gran dificultat que comporta el coneixement en profunditat del que és la gestió integral d'un expedient penitenciari. És molt complicat, requereix molta formació,
requereix molta supervisió i requereix molt de temps que no sempre el tenim. Aquesta és la primera, no? Però la més important és un valor que moltes vegades no es diu, i és la implicació directíssima que tenen aquestes oficines en el que són el compliment dels nostres objectius. És a dir, el compliment exhaustiu com es fa dels manaments de presó i el control i gestió del conjunt de vicissituds tan diverses que hi ha a la nostra gestió penitenciària afecten directíssimament en el compliment de l'objectiu principal que tenim, que és l'acompanyament dels processos de reinserció dels interns, i també en la seguretat, en l'ordre i en l'ambient interior del centre penitenciari. I això no sempre ho diem, no? Això com a primer punt, no? Quan a la jornada d'avui, ja sabeu que el conjunt de les administracions i la nostra també treballem sota un principi de millora contínua, i no només això, sinó d'adaptació contínua també. Tot aquest procés de millora i adaptació pivota cada dia més en les tecnologies de la informació. Això vol dir que la innovació tecnològica no és una eina, sinó que ara ja s'ha tornat un imperatiu. I per poder estar adaptats i gestionar d'una forma adequada aquestes noves tecnologies, jo penso que calen nous sistemes de gestió de la informació. El treball en xarxa, el que esteu fent en aquesta comunitat, genera sinergies que ens ajuden a unificar criteris i jo estic segur que donen seguretat a tots els operadors que treballeu a les oficines. Les noves tecnologies, les eines TIC, són de gran ajut, està claríssim, no? Però jo crec que de res serveixen sense un personal compromès, implicat, qualificat, capaç d'adaptar-se i superar les contínues dificultats que ens toca afrontar. Això, senzillament, és el que penso que esteu demostrant cada dia. Tasca que agraeixo, que ha de continuar i per la qual us felicito. Ja dono pas al contingut real d'aquesta jornada. Moltes gràcies.